Què és el secret per a treballar de manera eficient des de casa? Un bon datolí. I avui presento els 5 millors datolins per a teletreball. Des de només 6 euros fins a quasi 50, em mostro quins són els millors. El número 5 és un altre datolí ergonòmic que ofereix molt confort i precisió. Els usuaris diuen que és una còpia literal d'un altre fabricant molt conegut i que és molt còmode i precís. A més, és descarregable, el que el fa molt útil per a qui vol evitar les bateries. Però, alguns usuaris han trobat problemes amb el disseny i la qualitat del plàstic. Anem al lloc 4, on la relació qualitat-preu comença a notar-se. L'HP1000 és un datolí molt bàsic, però que fa el seu treball, amb un preu de 6 euros amb 39 cèntims. És una opció molt atractiva per a qui busca una cosa senzilla. Els usuaris diuen que és molt còmode i que funciona molt bé. Un d'ells fins i tot diu que és un datolí SP còmode i de primera qualitat. Però, com és que aconsegueix ser tan barat i tan bo? La resposta és que és un producte molt senzill, sense funcions extra, però que fa el que hauria de fer. I entrem al lloc 3, on la cosa canvia. El número 3 és un datolí ergonòmic que ofereix molt confort i precisió. Els usuaris diuen que és molt agradable a la mà i que la seva forma permet tenir la mà i el canell en una posició anatòmica correcta. A més, pot connectar-se a 3 dispositius alhora, el que el fa molt útil per a qui treballa amb múltiples ordinadors o dispositius. Però, alguns usuaris han trobat problemes amb la qualitat del plàstic i els botons. I entrem al lloc 2, on la cosa canvia. El número 2 és un datolí molt còmode i funcional. Els usuaris diuen que és una meravella i que és molt còmode i precís. A més, pot connectar-se a múltiples dispositius alhora i té una bateria que dura fins a 2 anys. Però, alguns usuaris han trobat problemes amb la qualitat del plàstic i els botons. El Logitech M650 és un datolí inalàmbric de mida normal que ofereix una gran comoditat i precisió. Els usuaris diuen que és perfecte per a mans petites i que és molt còmode d'usar. A més, pot connectar-se a múltiples dispositius alhora i té una bateria que dura fins a 2 anys. El preu és de 29 euros amb 95 cèntims, el que el fa una opció molt atractiva per a qui busca la millor qualitat. I així és com acaba la nostra llista dels 5 millors datolins per a teletreball. Espero que hagi estat útil i que hagis trobat el datolí perfecte per a les teves necessitats. No oblidis de subscriure't al nostre canal per a més continguts com aquest. Fins a la propera. Ara lloc 5, primer dels seriosos del rànquing.